barri teu és horrorós. Sí, noia. Oh, quin horror. Escolta. Quina cosa més mona, no? Per ser una residència. No està malament. És superbufó? Sí. Què? Com et trobes? Com estàs? Ai, tinc molta al·lèrgia, nena. Ai, aquest temps ja el Estic tenen. avorrida, de debò, Ja el té aquest temps, aquestes coses. Ai, sí. Bueno, què hi farem? On són les cartes de l'Òscar que volies que llegís? Davant teus. Déu-n'hi-do, no? Totes, Ai, quin som-hi, no sé si ho faré bé. Ho faràs molt bé. Segur? Segur. Déu? Bueno, a veure què diu. Estimat Delphi, em dic Òscar. Tinc 10 anys. Vaig calar foc al gat, al gos, a la casa. Fins i tot crec que vaig fregir els peixos de colors. I és la primera carta que t'envio, perquè fins ara, amb l'escola, no tenia temps. Però t'aviso, odio escriure. Haig de veure-m'hi obligat de veritat. Perquè escriure és com posar guarniments, pompoms, rialletes, cintes de colors i xorrades d'aquestes. Escriure és només una mentida que fa bonic. Una cosa d'aquestes dels adults. No t'ho creus? Té, mira el començament de la meva carta. Em dic Òscar, tinc 10 anys, vaig calar foc al gat, al gos, a la casa. Fins i tot crec que vaig fregir els peixos de colors i és la primera carta que t'envio perquè fins ara, amb l'escola, no tenia temps. Hauria pogut posar tranquil·lament. Em diuen closca d'ou. Sembla que tingui 7 anys. Visc a l'hospital a causa del meu càncer i no m'he dirigit mai a tu perquè no crec ni que existeixis. Però clar, si escric això, no t'interessaràs tant per mi. I resulta que necessito que t'interessis. És més, m'aniria molt bé que tinguessis temps per fer-me 2 o 3 favors. T'explico. L'hospital és un lloc superenrotllat, amb tot d'adults de bon humor que enraonen fort, amb un tou de joguets i senyores de rosa que volen fer-ho passar bé als nens, amb amics sempre disponibles, com el Bacon, l'Einstein o el Crispeta. Vaja, l'hospital és la bomba si ets un malalt que cau bé. Jo ja no caic bé. Des del meu implant de medul·la òssia, tinc molt clar que ja no caic bé. Quan el doctor Dusseldorf m'examina al matí, el cor ja no hi és, el decebo. Em mira sense dir res, com si m'hagués equivocat. En canvi, em vaig esforçar jo a l'operació. Vaig fer bondat, em vaig adormir, vaig tenir mal sense cridar, em vaig prendre tots els medicaments. De vegades tinc ganes de fotre-li bronca, de dir-li que potser és ell, el doctor Dusseldorf, amb les seves celles negres, qui es va equivocar a l'operació. Però sembla tan infeliç que els retrets se'm queden a dins. El pensament d'un metge és contagiós. Ara, tota la planta, les infermeres, els interns i les dones de la neteja, em miren igual. Semblen tristos quan estic de bon humor, s'esforcen a riure quan explico un acudit. Però de debò, ja no riem com abans. Només la iaia Rosa no ha canviat. Per mi que és massa vella per canviar. I a més, és la pera la iaia Rosa. No te la presento, Déu, la iaia Rosa, perquè és una gran amiga teva. És ella qui m'ha dit d'escriure. El problema és que sóc l'únic que li diu iaia Rosa. Així que t'hauràs d'esforçar per saber de qui et parlo. De totes les senyores amb bata rosa que venen de fora a passar una estona amb els nens malalts, ella és la més vella. Quants anys tens, iaia Rosa? Quants anys tens, iaia Rosa? Pots memoritzar números de 13 xifres, Òscar, carinyo? Oh, com et passa? No, és molt important que ningú no la sàpiga, la meva edat aquí dins, perquè si no m'expulsaran i no ens tornarem a veure mai més. Per què? Sóc aquí d'estranquis. Hi ha un límit d'edat per ser senyora de Rosa. I jo l'he superada de llarg. Estàs caducada? Sí. Com un iogurt! Val, no diré res. Va ser tope valenta de confiar-me el seu secret, però va topar amb un paio de fiar. Jo, mutis, encara que trobi estrany que amb el tou d'arrugues que té, com rajos de sol al voltant dels ulls,
ningú no se n'hagi adonat. Un dia vaig saber un altre dels seus secrets i amb això, Déu, segur que la podràs identificar. Passejàvem pel parc de l'hospital i va trepitjar una tifa. Oh, merda! Iaia Rosa, has dit una paraulota. Oh, tu, tap de bassa! Deixa'm respirar una estona. Parlo com vull. Oh, iaia Rosa. I mou el cul, que ens passegem. No estem fent una carrera de cargols. Com és que parles tan malament? De formació professional, Òscar, carinyo. En el meu ofici tenia les de perdre amb un vocabulari massa finolis. I de què feies? No t'ho creuràs. Et juro que m'ho creuré. Lluita lliure. No m'ho crec. Lluita lliure. Em deien l'estranguladora del Llenguadoc. Des de llavors, quan tinc un baixón i que està segura que ningú no ens pot sentir, la iaia Rosa m'explica els seus tornejos. L'estranguladora del Llenguadoc contra la xarcutera del Llemosí, la seva lluita durant 20 anys contra la diabòlica Sinclair, una holandesa que tenia obusos en lloc de pits, i sobretot la seva Copa del Món contra la Ulla, la gossa de Buchenwald, a qui mai no havia guanyat ningú, ni tan sols la Cuixes de Ser, la gran ídol de la iaia Rosa quan era lluitadora. A mi em fan somiar els seus combats, perquè me l'imagino com ara, en el ring, una vella amb bata rosa, una mica vacil·lant, fent miques sogresses amb mallot. Tinc la sensació que sóc jo. Passo a ser el més fort. Em venjo. Bé, si amb totes aquestes pistes no endevines qui és la iaia Rosa, Déu, potser que deixis de ser Déu i que et dediquis a una altra cosa. Crec que he sigut prou clar, oi? Torno a les meves coses. Doncs això, el meu implant ha decebut molt aquí. La meva quimio també decebia, però no era tan greu, perquè quedava l'esperança de l'implant. Ara em sembla que els metges ja no saben què més proposar. Tant que fan pena. L'atmosfera es deteriora. En vaig parlar amb el meu amic Bacon, que en realitat no es diu Bacon, sinó Iu, però a nosaltres li diem Bacon, li escau molt millor perquè té cremades per tot el cos. Bacon, li vaig dir, em sembla que els metges ja no m'estimen, els deprimeixo. Per què no em diuen senzillament que m'estic morint? Aquí el Bacon va fer com tothom a l'hospital. Es va tornar sord. Si dius morir en un hospital, no hi sent ningú. Pots estar segur que hi haurà corrent d'aire i que es canviarà de tema. Havia fet la prova amb tothom, excepte amb la iaia Rosa. Així que aquest matí he volgut veure si ella també es tornava sorda com una campana en aquell moment. Iaia Rosa, tinc la sensació que ningú no em diu que m'estic morint. Em mira, reaccionarà com els altres? Sisplau, estranguladora del Llenguadoc, aguanta i obre les orelles. I per què vols que t'ho diguin? Si ja ho saps, Òscar. Buf, ho has sentit. Em fa l'efecte, iaia Rosa, que han inventat un hospital diferent del que hauria de ser en realitat. És com si aquí només s'hi vingués a curar-se. I de fet també s'hi havia a morir. Tens raó, Òscar. I penso que fem el mateix error amb la vida. Oblidem que la vida és fràgil, fonedissa, efímera. Tots fem veure que som immortals. Ha fallat la meva operació, iaia Rosa? La iaia Rosa no ha contestat. És la seva manera de dir que sí. Quan estava segura que l'havia entesa, se m'ha acostat i m'ha demanat amb un to suplicant. Però jo no t'he dit res, M'ho jures? T'ho juro. Hem callat un moment per deixar remoure aquells nous pensaments. I si escrivissis a Déu? Ah, no! Tu no, iaia Rosa! Què, jo no? Tu no? Em pensava que no en deies tu de mentides. Que no dic mentides, I doncs per què em parles de Déu? Ja em van prendre el pèl amb el Pare Noel. Amb un cop ja en tinc també prou. Òscar,
fill meu, no té res a veure Déu i el Pare Noel. Sí, és el mateix. Menjades de coco i companyia. I tu creus que jo, la lluitadora del Llenguadoc, una antiga lluitadora amb 160 tornejos guanyats a 165, 43 dels quals per cal, puc creure ni que sigui per un moment en el Pare Noel? No, doncs ja està. No crec en el Pare Noel, però crec en Déu Nostre Senyor, i ja està. Evidentment, dit així, tot canviava. I per què hauria d'escriure Déu? No et sentiries tan sol. No tan sol amb algú que no existeix? Dius que existeixi? Cada vegada que creuràs en ell, existirà una mica més. Si persisteixes, existirà del tot. Aleshores et reconfortarà. Què li puc escriure? Confia-li els teus pensaments. Uns pensaments que no es diuen. Són uns pensaments que pisen, que fan crosta, que et paralitzen, que t'angoixen, que ocupen el lloc de les idees noves i que et podreixen. Et convertiràs en un abocador de pensaments vells i pudents si no parles, Òscar. Val, d'acord, li escriuré. Ah, i també li pots demanar un desig cada dia. Un només? Sí. Que ha tronat el teu Déu, iaia Rosa. A l'Aladí, el geni de la llàntia, n'hi va concedir 3 de desitjos. Perdona, maco, un cada dia és millor que 3 en una vida, no? Val, d'acord. Llavors puc demanar-li de tot, joguines, carmels, un cotxe... No, Òscar, carinyo, no, home, no. Que Déu no és el Pare Noel. Només li pots demanar coses de l'esperit. De l'esperit, com ara què? Coratge, paciència, aclariments. Val, d'acord. Ah, i també li pots demanar favors pels altres. Amb un desig cada dia! No fotem, iaia Rosa, començaré per mi. I ja està. O sigui que Déu, amb aquesta primera carta, t'he explicat la mena de vida que tinc aquí, a l'hospital, on ara em veuen com un obstacle per la medicina. I m'agradaria demanar-te un aclariment, que em curaré. Contesta sí o no, no costa gaire. Sí o no, tanxes l'opció que no serveix. Petons, fins demà. Òscar. Postdata, no tinc la teva adreça, com ho faig? Estimat Déu, bravo, ets massa. Abans i tot d'enviar-te la carta em dones la resposta. Com ho has fet? Aquest matí estava jugant als escacs amb l'Einstein a la sala de jocs, quan el Crispeta ha vingut a avisar-me que havia vist el cotxe dels meus pares al pàrquing. No podia ser. Només venen els diumenges els meus pares. He arronsat les espatlles i he continuat jugant. Però, com que estava amoïnat, l'Einstein empispava totes les peces i això m'ha posat encara més nerviós. Si li diem Einstein, no és perquè sigui més intel·ligent que els altres, sinó perquè té un cap el doble de gros. Diuen que hi té aigua a dins. Llàstima. Si hagués tingut cervell, hauria pogut fer grans coses, l'Einstein. Bé, quan he vist que perdria, he deixat córrer la partida i he seguit el Crispeta perquè la seva habitació dona sobre el pàrquing. Tenia raó. Els meus pares havien arribat. Veus com tenia raó, ha dit el Crispeta? Què em dones per haver-te avisat? Li he donat xocolatines d'avellanes. Evidentment, està prohibit donar-li menjar al Crispeta, perquè és aquí per aprimar-se. 98 quilos als 9 anys per 1,10 m d'alt i 1,10 m d'ample. Però, com que els meus amics i jo creiem que mai no deixarà d'estar gras i que ens fa llàstima de tanta gana com té, sempre li donem les nostres sobres. He tornat a la meva habitació per esperar els meus pares. I de cop he atinat on eren. M'he esmunyit pel passadís quan ningú no em veia. He baixat per les escales i després he caminat a les fosques fins al despatx del doctor Dusseldorf. Bingo! Eren allà. Les veus m'arribaven de darrere la porta.
Com que estava esgotat per la baixada, he esperat uns segons que el cor se'm tornés a posar a lloc. I llavors és quan tot se m'ha ensorrat. He sentit el que no hauria hagut de sentir. La meva mare plorava. El doctor Dusseldorf repetia: ho hem provat tot. I el meu pare contestava amb la veu escanyada: n'estic segur, doctor, n'estic segur. M'he quedat amb l'orella enganxada a la porta de ferro. Ja no sabia què estava més fred, la porta o jo. Llavors, el doctor Dusseldorf ha dit: voleu fer-li un petó? No podria, ha dit la meva mare. No ens pot veure en aquest estat, ha afegit el meu pare. I aquí és quan he vist clar que els meus pares són uns covards. Pitjor, uns covards que em tenen per un covard. Com que sentia soroll de cadires, he endevinat que anaven a sortir i he obert la primera porta que he trobat. És així com he anat a parar a l'armari de les escombres on he passat la resta del matí. Perquè potser no ho saps, Déu, però els armaris de les escombres s'obren per fora, no per dins. Com si tinguessin por que de nit les escombres, les galledes i les veietes toquessin el dos. De fet, no em feia res estar tancat a les fosques, perquè ja no tenia ganes de veure ningú i perquè les cames i els braços ja no em responien gaire després del que acabava de sentir. Cap al migdia he notat força rebombori a la planta de sobre. Escoltava les passes, les corredisses. Després s'han posat a cridar el meu nom per tot arreu. Em reconfortava això de sentir com em cridaven i no contestar. Tenia ganes de fastiguejar el món sencer. Llavors, crec que he dormit una mica. I més tard, he sentit com s'arrossegaven els sabatots de la senyora Andà, la senyora de la neteja. Ha obert la porta i... hòstia! Ens hem espantat com mai. Hem xisclat. Ella, perquè no s'esperava trobar-me allà, i jo, perquè no recordava que fos tan negre ni que cridés tan fort. Després, hi ha hagut una melé de nassos. Han vingut tots. El doctor Dusseldorf, la infermera en cap, les infermeres de servei, les altres dones de la neteja. Em pensava que començarien a escridassar-me. I no, estaven tots com avergonyits. Així que he tornat a la meva habitació i he dormit una mica. Quan m'he despertat, la iaia Rosa era allà. Somreia. Bravo, Òscar, bravo. T'ha sortit bé la jugada, eh? Els has fotut un bon ensurt. Però ara el resultat és que em tenen enveja a mi. Que els bombin! Són bona gent, Òscar, molt bona gent. Se me'n fot! Què et passa? El doctor Dusseldorf ha dit als meus pares que m'estic morint. I han fotut al camp. Els odio. El doctor Dusseldorf, la infermera en cap, les infermeres de servei, les altres dones de la neteja. Em pensava que començarien a escridassar-me. I no, estaven tots com avergonyits. Així que he tornat a la meva habitació i he dormit una mica. Quan m'he despertat, la iaia Rosa era allà. Somreia. Bravo, Òscar, bravo. T'ha sortit bé la jugada, eh? Els has fotut un bon ensurt. Però ara el resultat és que em tenen enveja a mi. Que els bombin! Són bona gent, Òscar, molt bona gent. Se me'n fot! Què et passa? El doctor Dusseldorf ha dit als meus pares que m'estic morint. I han fotut al camp. Els odio. Això em recorda el meu torneig contra Sara Yuplabum, la lluitadora del cos untat d'oli, l'anguila dels rings, una acròbata que competia quasi nua i que se t'esmunyia entre les mans quan provaves de fer-li una clau. Oh, i com ho vas fer, iaia Rosa? Uns amics meus li van tirar farina en el moment de pujar al ring. Oli més farina, un bon arrebossat. Amb 3 claus i 2 moviments la vaig enviar al tapís a la Sara Yuplabum. Després d'allò ja no li van dir mai més l'anguila dels rings.
sinó el bacallà arrebossat. Perdona, iaia Rosa, però no acabo de veure aquell pit, el bacallà Doncs jo arrebossat. sí. Sempre hi ha una solució. Sempre hi ha un sac de farina en algun lloc, Òscar. Hauries d'escriure a Déu. Ell és molt més fort que jo. Amb la lluita també? Sí, amb la lluita també. Sap el que es fa. Però Òscar, què diu? Què és el que et fa més mal? Ho diu als meus pares. Doncs ho digue'ls molt fort. Oh, com em pots dir això, iaia Rosa? Sí, ho digue'ls molt fort. Tindràs un os per rosegar. I quan te l'hauràs acabat, aquest os, veuràs que no n'hi havia per tant. Explica-li tot això a Déu. I a la carta, demana-li que et vingui a veure, va. Es desplaça? A la seva manera. No gaire sovint, en comptades ocasions, de fet. Està molt malalt ell també? Aquí, amb el sospir de la iaia Rosa, he endevinat que no volia confessar-me que tu també, Déu, estàs en mal estat. Òscar, els teus pares no t'han parlat mai de Déu? Deixa-ho córrer. Els meus pares són estúpids. Sí, ja, però... No t'han parlat mai de Déu? Sí, una vegada, per dir que no hi creien. Ells només creuen en el Pare Noel. Tan estúpids són, Òscar, Crim. Oh, ni t'ho imagines! El dia que vaig tornar del col·le dient que deixessin de dir bestieses, que ja ho sabia, com tots els meus amics, que el Pare Noel no existia, va ser com si haguessin caigut del niu. Dos autèntics estúpids, ja et dic, iaia Rosa. Així doncs no creuen en Déu. No, No t'ha cridat l'atenció? si m'interessa pel que pensen els estúpids, no em quedarà temps pel que pensen els intel·ligents. Tens raó. Però si, com tu dius, els teus pares són estúpids... Sí, uns tarats, iaia Rosa. Doncs això, que si els teus pares no hi toquen i no creuen en Déu, per què no hi creus tu? Precisament! I li demanes de venir-te a veure, va! Ja, però no dius que està molt malament? Sí, però... Té una manera molt especial de fer visites, sí? Et ve a veure amb el pensament, en esperit. Això sí que m'ha agradat. Ho he trobat fortíssim. Ja veuràs, les seves visites reconforten molt. Val, hi parlaré. Però de moment les visites que més em reconforten són les teves. La iaia Rosa ha somrigut. I una mica tímidament s'ha inclinat per fer-me un petó a la galta. No s'atrevia a anar fins al final. Em demanava permís amb la mirada. Au, va, fes-me el petó. Et prometo que no ho diré als altres. No vull fer malbé la teva reputació d'antiga lluitadora. Els seus llavis m'han tocat la galta i m'ha agradat. M'ha donat escalfor i formigueig. Feia olor de talc i de sabó. Quan tornes? Només em deixen venir 2 cops per setmana. Ah, no, no pot ser això, iaia Rosa, no puc esperar 3 dies jo ara. Són les normes. Qui fa les normes? El doctor Dusseldorf. El doctor Dusseldorf en aquests moments es caga els calçotets quan em veu. Vés a demanar-li permís, au, va, vés. M'ha mirat dubtosa. Parlo en sèrio. Si tu no vens a veure'm cada dia, jo no escric a Déu. D'acord? Ho intentaré. La iaia Rosa ha sortit i m'he posat a plorar. No m'havia donat abans de fins a quin punt necessito ajuda. No m'havia donat abans de fins a quin punt estic malalt de veritat. Pensant que no veuria més la iaia Rosa, m'adonava de tot. I vet aquí que em regalimaven unes llàgrimes i em cremaven les galtes. Per sort, he tingut una mica de temps per refer-me abans no ha tornat. Ei, tot arreglat! Tinc permís! Durant 12 dies et puc venir a veure cada dia! A mi? I només a mi? A tu! I només a tu, Òscar! 12 dies! Aquí no sé què m'ha agafat. Les llàgrimes han tornat i m'han fet trontollar. I això que sé que els nens no han de plorar, i més jo, amb la meva closca d'ou, que no semblo ni un nen ni una nena, sinó més aviat un marcià. Però res a fer. No podia parar. 12 dies! Tan malament estic, iaia Rosa! A ella també se li han negat els ulls. Dubtava.
la vella lluitadora no deixava sortir la nena que va ser. Era curiós de veure i m'ha distret una mica. Quin dia és, Òscar, avui? No ho sé, quina pregunta. No veus el meu calendari? 19 de desembre. En el meu país hi ha una llegenda que diu que amb els 12 últims dies de l'any pots saber el temps que farà els 12 mesos de l'any següent. Només cal observar cada dia per tenir en miniatura el quadre del mes. Per exemple, el 19 de desembre és el mes de gener, el 20 de desembre el de febrer, així fins al 31 de desembre, que és el mes de desembre de l'any següent. De debò? Bé, és una llegenda. La llegenda dels 12 dies endevins. M'agradaria molt que juguéssim tu i jo, Òscar. Vaja, sobretot tu. A partir d'avui et fixaràs en cada dia pensant que val 10 anys. 10 anys! Sí? T'imagines? Un dia 10 anys? Així, d'aquí a 12 dies tindré 130 anys! Sí? T'imagines? La iaia Rosa m'ha fet un petó. Noto que cada vegada li agrada més. I ha marxat. Així que ja ho saps, Déu. Aquest matí he nascut i no me n'he adonat massa. Ho he tingut més clar cap a les 12, quan tenia 5 anys. He guanyat en consciència, però no per tenir bones notícies, precisament. Aquest vespre tinc 10 anys i una mica de seny. Aprofito, doncs, per demanar-te un desig. Quan hagis d'anunciar-me alguna cosa, com aquest migdia, pels meus 5 anys, no siguis tan bèstia. Gràcies. Petons, fins demà. Òscar. Postdata. Em conformaria amb una visita curteta. Una visita en esperit. Ho trobo fortíssim, això. M'agradaria molt que me'n fessis una. Estic disponible de les 8 del matí fins les 9 del vespre. La resta del temps dormo. I de vegades, a causa dels tractaments, també faig cops de cap durant el dia. Però, si em trobes dormint, no ho dubtis. Desperta'm. Seria una xorrada no trobar-nos per només un minut, no? Estimat Déu, avui he viscut la meva adolescència. Quines històries! He tingut un tou de problemes i tot per culpa de les noies. Aquest vespre estic content d'haver fet 20 anys perquè penso que, el pitjor ja ha passat. La pubertat, no, gràcies. Un cop i prou. Quan m'he despertat, la iaia Rosa ja era aquí. Durant l'esmorzar m'ha explicat els seus combats contra el mugró reial, una lluitadora belga que engolia 3 quilos de carn crua cada dia amanida amb un barril de cervesa. Diu que el punt fort del mugró reial era l'alè i que només amb això ja tombava les seves contrincants. Per vèncer-la, la iaia Rosa havia hagut d'improvisar una nova tàctica, posar-se una caputxa i impregnar-la de lavanda. La lluita, com diu ella sempre, també vol músculs al cervell. I què, Òscar? Qui t'estimes més? Aquí a l'hospital? Sí? El Bacon, l'Einstein, el Cristeta. I de les noies? M'ha deixat clavat amb aquesta pregunta. No tenia ganes de contestar. Però la iaia Rosa esperava, i davant d'una lluitadora de talla internacional no pots fer el longuis massa estona. La Peggy Blue. La Peggy Blue? Sóc jo? La Peggy Blue. La Peggy Blue és la nena blava. Viu a la penúltima habitació al fons del passadís. Somriu amablement, però quasi no parla. Sembla una fada que descansa un moment a l'hospital. Té una malaltia complicada. La malaltia blava, o un problema de la sang que hauria d'anar als pulmons i que no hi va i que per això la pell se li torna blavosa. Està esperant una operació que la tornarà a fer rosa. Jo penso que és una llàstima. La trobo molt maca de blau, la Peggy Blue. Al seu voltant tot és llum i silenci i sembla que entris en una capella quan t'hi acostes. Escolta, li has dit això? No voldràs pas que em planti davant seu per dir-li Peggy Blue, m'agrades molt. Sí, per què no? No sé ni tan sols si sap que existeixo. Oh, raó de més!
els extraterrestres, i això ho dubto. Jo et trobo molt guapo, Òscar. És agradable sentir aquesta mena de coses. Fa posar la pell de gallina, però ja no saps molt bé què contestar. No vull seduir només amb el cos, iaia Rosa. Què sents per ella? Tinc ganes de protegir-la contra els fantasmes. Què? Hi ha fantasmes aquí? Sí, cada nit. Ens desperten, ens fan mal, ens pessiguen. Tenim por perquè no els veiem. Ens costa tornar-nos a dormir. Ja, entens sovint tu de fantasmes? No, jo la son és el més profund que tinc. En canvi, la Peggy la sento cridar a les nits. M'agradaria molt protegir-la. Vés a dir-li. No puc. Tenim prohibit sortir de l'habitació a les nits. Són les normes. Oh, que és que potser coneixen les normes dels fantasmes? No? Segur que no? Ai, Òscar, sigues astut. Si et senten dir-li a la Peggy que faràs guàrdia per protegir-la d'ells, no s'atreviran a venir aquesta nit, segur? Cessa. Quina edat tens? No ho sé, quina hora és? Les 10. Estàs a punt de fer 15 anys. No creus que ja va ser hora de ser valent amb els teus sentiments? Ui. A 11:15 m'he decidit i he caminat fins a la porta de la seva habitació que estava oberta. Estava estirada sobre el llit, com la Blancaneus quan espera el príncep amb aquells nans inútils que es pensen que és morta. S'ha girat cap a mi i m'he preguntat si em prendria pel príncep o per un dels nans. Jo hauria marcat la casella nan, degut a la meva closca d'ou. Però no ha dit res. I això és el que és guai amb la Peggy Blue. No diu mai res i tot segueix com misteriós. He vingut a dir-te que aquest vespre i cada vespre, si vols, faré guàrdia davant la teva habitació Per protegir-te dels fantasmes. per protegir-te dels fantasmes. M'ha mirat. Ha parpellejat diverses vegades i he tingut la sensació que la pel·lícula passava a càmera lenta, que l'aire es feia més lleuger, el silenci més silenciós, que caminava com dins l'aigua i que tot canviava quan t'acostaves al seu llit, il·luminat per una claror que queia del lloc. I en aquell moment, una mà m'ha tocat l'esquena. Els meus pares. Era diumenge i no me'n recordava. De tornada al meu llit, m'he adonat que estava cansat i he dormit una mica. De tota manera, no volia parlar amb ells. Quan m'he despertat, evidentment, m'havien portat regals. Des que m'estic a l'hospital, als meus pares els costa entrar en conversa. I és per això que em porten regals i passem tardes fastigoses llegint les regles dels jocs i els manuals. Avui, però, m'han portat un lector de CDs i no he pogut criticar-ho tot i tenir-ne ganes. Que vau venir ahir? Ahir? Com vols? Ha dit el meu pare. Només podem venir els diumenges? Per què ho dius, això? Algú va veure el cotxe al pàrquing? Hi ha molts cotxes iguals, Òscar, ha afegit. Sí, no com els pares. Llàstima. Aquí els he deixat ben descol·locats. Així que he agafat l'aparell de música i he escoltat 2 cops el trencanous d'una tirada. Davant d'ells. 2 hores sense dir res. Ja els estava. T'agrada? Sí, tinc son. Han entès que havien de marxar. Estaven fatal. No podien decidir-se. Notava que volien dir-me coses i que no podien. M'agrada veure'ls patir ells també. Llavors, la meva mare s'ha llançat sobre meu. M'ha abraçat molt fort, massa fort. I m'ha dit amb una veu tremolosa: t'estimo, Òscar meu, t'estimo tant. Volia resistir-m'hi, però a l'últim moment l'he deixat de fer. Recordava el temps d'abans, el temps de les moixaines senzilles, quan no tenia un to angoixat per dir-me que m'estimava. Després d'això, em dec haver dormit una estona. És la campiona dels despertars, la iaia Rosa. Sempre arriba just quan obro els ulls i sempre amb un somriure. I què? Com ha anat amb els teus pares? Negats, com sempre. Bé, m'han regalat el trencanous. El trencanous? Oh, que curiós! Jo tenia una amiga que es deia així, la trencanous. Oh, una lluitadora impressionant. Trencava el coll de les seves contrincants amb les cuixes. Oh. I què, la Peggy? L'has anat a veure? Calla, calla.
És la nòvia del Cristeta. Ell la protegirà dels fantasmes. T'ho ha dit ella? No, ell. Una trola. No crec. Estic segur que li agrada més que jo. És més fort, més reconfortant. Una trola, et dic! Ha! Jo tenia pinta d'una rateta sobre el ring. I he vençut de lluitadores que semblaven balenes o hipopòtams. Té la Plum Pudding, l'irlandesa. 150 quilos en dejú i amb calces abans de la seva Guinness. Amb uns braços com les meves cuixes, bíceps com pernils, cames que no podien cerclar, sense cinturó, al lloc on agafar-se. Invencible! I com ho vas fer, iaia Rosa? Quan no hi ha on agafar-se vol dir que és rodó i que rodola, La vaig fer córrer, per allò de fer-la cansar, fins que la vaig fer caure. La Plum Pudding. Va caldre una grua per aixecar-la. Tu, Òscar meu, tens l'ossada lleugera, no tens gaire bistec, cert? Però la seducció no depèn només dels ossos i la carn. Depèn també de les qualitats del cor. I d'això, de qualitats del cor. En tens un munt. Jo? Sí, tu. Vés a veure la Peggy i digue-li el que sents per ella, va? Estic una mica cansat. Cansat? Mira, que té, però quants anys tens? 18 anys! Als 18 anys no s'està cansat, per la mort de Déu, Òscar! Té una manera de parlar la iaia Rosa que dona energia. S'havia fet de nit. Els sorolls ressonaven més fort a la foscor. El terra del passadís reflectia la lluna. He anat a veure la Peggy i li he donat l'aparell de música. Ha escoltat el vals dels flocs de neu i m'ha dit: és maco. Era la seva primera paraula. Que guai, no?, com a primera paraula. Peggy Blue, volia dir-te, no vull que et facis operar. Ets maca així, ets maca blava. Vull que siguis tu, Òscar, qui em protegeixi dels fantasmes. Compte amb mi, Peggy. Me no en recordo. I així ha anat el meu dia, Déu. Ara entenc que de l'adolescència se'm digui l'edat ingrata. És dur, però al final als 20 anys tot s'arregla. Així doncs et dic el meu desig del dia. M'agradaria que la Peggy i jo ens caséssim. M'agradaria que la Peggy i jo ens caséssim. No estic segur que el casament sigui cosa de l'esperit, que sigui cosa del teu ram. El toques, aquest tipus de desig, així tipus agència matrimonial? Si no el tens en existència, digue-m'ho ràpid, perquè em pugui adreçar a la persona adequada. No és per donar-te pressa, però t'haig de dir que no tinc gaire temps. Resumint, casament de l'Òscar i la Peggy, sí o no? A veure si pots. Seria perfecte. Petons. Fins demà, Òscar. Postdata. Per cert, al final quina és la teva adreça? Ja està. Estic casat. Estimat Déu, ja està. Estic casat. Ai, Déu meu. És el 21 de desembre. Vaig cap als 30 i m'he casat. Ha estat aquesta nit. Cap a la 1 he sentit un gemec que m'ha fet saltar del llit. Els fantasmes. La Peggy estava sent torturada pels fantasmes. M'he aixecat i he anat cap a la seva habitació i l'he trobada asseguda sobre el llit amb la boca tancada. I jo, en canvi, encara sentia els crits. Pobre Bacon, ha dit, les cremades li fan molt mal. Per un instant he pensat en el dia que vaig fregir els peixos de colors. Bé, crec que més aviat deurien bullir. I fet, potser no va estar tan malament que es morissin. Més que no pas haver d'aguantar un dia i un altre els records i les cremades, com li passa al Bacon, malgrat els implants i les pomades. Així doncs,
No ets tu qui crida a les nits, Peggy? Sempre havia cregut que eres tu. Doncs no. Vols dormir amb mi? Són l'hòstia, les noies. Jo, una frase com aquesta, hauria estat hores, setmanes, mesos donant-li voltes abans de pronunciar-la. Ella no. L'ha deixat anar amb tota naturalitat, amb tota senzillesa. Li he dit que sí. M'he enfilat al seu llit i estàvem una mica estrets, però hem passat una nit formidable. La Peggy fa olor d'avellana i té la pell igual de suau que la meva a la part interior dels braços, però ella a tot arreu. Hem dormit molt, somiat molt, ens hem estat l'un contra l'altre, ens hem explicat les nostres vides. Clar que al matí, quan la senyora Gómez, la infermera en cap, ens ha trobat junts, ha començat el xou. S'ha posat a xisclar. La infermera de nit s'ha posat a xisclar també. S'han xisclat l'una a l'altra. Després a la Peggy, després a mi. Les portes picaven, portaven els altres com a testimonis, ens tractaven de petits infeliços. I en canvi, nosaltres n'érem molt de feliços. I ha calgut que la iaia Rosa arribés per posar fi al batibull. Voleu fer el fotut favor de deixar en pau aquestes criatures? Aquí heu d'atendre els pacients o el reglament? Tant m'apoda el vostre reglament. Mala sua! Aneu a esbatussar-vos a un altre lloc. Això no és un vestuari, coi! Com sempre amb la iaia Rosa, no hi havia rèplica possible. M'ha acompanyat a la meva habitació i he dormit una mica. Quan m'he despertat, hem pogut xerrar. I què, Òscar? Va de debò amb la Peggy? Del tot, iaia Rosa, soc superfeliç. Ens hem casat aquesta nit. Casat? Sí, hem fet tot el que fan un home i una dona quan estan casats. Ah, sí? Sí, per què m'has pres? Tinc més de 20 anys, porto la meva vida com em sembla, no? Clar, clar. A més, tot allò que em feia fàstic abans, quan era jove, com els petons, les carícies... Doncs mira, m'ha acabat agradant. És curiós com canviem, oi? Me n'alegro molt, creixes molt bé. Només hi ha una cosa que no hem fet, el petó amb llengua. La Peggy tenia por que això li fes tenir criatures. Tu què en penses? Penso que té raó. Ah, sí? Es poden tenir nens i et fas petons a la boca? Doncs en tindrem la xinesa. Calma't, Òscar, calma't. És poc probable, eh? És molt poc probable. I si anéssim a veure Déu? Ah, ja està, tens la seva adreça? Em penso que és a la capella. La iaia Rosa m'ha vestit com si anéssim al Pol Nord. M'ha agafat en braços i m'ha portat a la capella que hi ha al final del parc de l'hospital, més enllà de la gespa gelada. Bé, no cal que t'expliqui on és casa teva, oi? M'he quedat molt parat quan he vist l'estat en què et trobes. Quasi tot nu, molt prim sobre la teva creu, amb ferides per tot arreu i el cap ensangonat degut a les espines. M'ha fet pensar en mi. M'ha revoltat. Si fos Déu, jo, com tu, no m'ho hauria deixat fer. Iaia Rosa, no em ratllis. Tu que ets una campiona, tu que ets una antiga lluitadora, no em diguis que confies en això. Per què no, Òscar? Que és que t'inspiraria més confiança, Déu, si veiessis un culturista amb el bistec treballat, els muscles sobresortint, la pell untada, el cabell curtet i un mini-slip ajustadet? Doncs... Pensa, Òscar! Amb qui et sents més proper? Amb un Déu que pateix o amb un Déu que no sent res? Amb el que pateix, clar. Però si jo fos ell, si jo fos Déu, si com ell en tingués la manera, m'hauria estalviat el patiment. Ningú no pot estalviar-se el patiment, Òscar. Ni Déu, ni tu, ni els teus pares, ni jo. Ja, però per què patir? Ahà! Hi ha patiment i patiment. Fixa't en la seva cara. Observa. Diries que està patint? No, és curiós, no sembla que li faci mal. Exacte. Hi ha dos tipus de dolors, el físic i el de l'esperit. El físic el suportem. El de l'esperit l'escollim. No ho entenc. Si et claven claus als canells o als peus, no pots evitar tenir mal.
ho suportes i ja està. Però davant la idea de morir, no estàs obligat a tenir mal, no saps el que és, per tant depèn de tu. En coneixes tu de gent que s'alegra davant la idea de morir? Sí, en conec. La meva mare era així. En el seu llit de mort, somreia com davant d'una llaminadura. Estava impacient. Tenia pressa per descobrir el que estava a punt de passar. Jo ja no sabia què més dir. Com que m'interessava saber-ne més, he deixat passar una estona per reflexionar sobre el que em deia. Però la gent no té curiositat. S'aferren al que tenen com una paparra. Fixa't, la Plum Pudding, la meva rival irlandesa, sempre em deia: no, jo no hi estic d'acord. No em penso morir, no he signat. S'equivocava. No acceptava la idea d'estar de pas. S'enrabiava, va agafar una depre i es va primar. Ja només pesava 35 quilos. Semblava una espina de llenguado. I es va esmicolar. Pof! Veus? Veus? Va acabar morint com tothom, però va ser la idea de morir la que li va destrossar la vida. Va ser molt tonta la Plum Pudding, iaia Rosa. Com una bleda assolellada. I n'hi ha de bledes assolellades. Masses, masses. La gent tem morir, perquè li fa por el desconegut. Et proposo una cosa, Òscar. Et proposo de no tenir por, sinó confiança. Fixa't en la cara de Déu a la creu. Suporta el dolor, perquè té confiança, i això fa que els claus el facin patir menys. Vet aquí el benefici de la fe. Volia que ho veiessis. Entesos, iaia Rosa. Quan m'agafi el canguelis, m'esforçaré a tenir confiança. Perfecte. M'ha fet un petó. Fet i fet, si estava bé en aquella església desèrtica, amb tu, Déu, que sembles tan tranquil. A la tornada he dormit molta estona. Cada vegada tinc més son. Quan m'he despertat, li he dit a la iaia Rosa: Ben mirat. No em fa por el desconegut. El que passa és que em fot perdre el que conec. Soc com tu, Òscar. Escolta, i si li proposéssim a la Peggy de venir a prendre el te amb nosaltres? També me'n recordo d'això del te. Sí. La Peggy ha pres el te amb nosaltres. S'entenen molt bé amb la iaia Rosa. Hem rigut molt quan ens ha explicat el seu combat amb la germana Giclet. 3 bessones que es feien passar per una de sola. Després de cada salt, la Giclet, que havia esgotat la seva contrincant, saltava fora del ring dient que havia d'anar a fer pipí. Corria cap al lavabo i era la seva germana qui tornava en plena forma per la represa del combat. I així anar fent. La iaia Rosa va descobrir l'enganyifa, va tancar les 2 suplents al lavabo i va acabar amb la que quedava. És enginyós la lluita com a esport. Llavors, la iaia Rosa ha marxat. Les infermeres ens vigilen a la Peggy i a mi, com si fóssim petards a punt d'explotar. Hòstia, que ja tinc 30 anys. I ja està, adéu. No sé què demanar-te aquest vespre, perquè ha estat un dia bonic. Sí. Fes que l'operació de la Peggy de demà vagi bé. No com la meva, ja saps què vull dir. Petons, fins demà. Òscar. Postdata. Les operacions no són coses de l'esperit. Potser no ho tens, això no és top. Així doncs, fes que, sigui quin sigui el resultat de l'operació, la Peggy s'ho agafi bé, com tu amb tu. Vols que parem? No. Ai, estimat Déu, avui han operat la Peggy. He passat 10 anys horribles. És dura la trentena. És l'edat de les preocupacions i la responsabilitat. El cas és que la Peggy no ha pogut estar amb mi aquesta nit perquè Madame Ducru, la infermera de nit, s'ha quedat a la seva habitació per preparar-la per l'anestèsia. Se l'han enduda cap a les 8. Se m'ha encongit el cor de veure passar la Peggy sobre aquella camilla. Quasi no se la veia, sota els llençols verds de tan petita i prima com és.
la iaia Rosa, m'ha agafat la mà perquè no em posés nerviós. Per què permet que sigui possible gent com la Peggy com jo, el teu Déu, iaia Rosa? Sort que us ha fet, Òscar, carinyo, perquè sense vosaltres la vida no seria tan maca. No, no m'entens. Vull dir, per què permet que estiguem malalts, aquest teu Déu? O bé és dolent, o bé és idiota. Òscar, la malaltia és com la mort. No és un càstig, és un fet. Es nota que no estàs malalta. I tu què saps, carinyo? M'he quedat de pedra. No havia pensat mai que la iaia Rosa, sempre tan disposada i tan atenta, pogués tenir els seus propis problemes. Iaia Rosa, no m'amaguis res. A mi m'ho pots dir tot. Tinc més de 30 anys, càncer i una dona al quiròfan. O sigui que la vida ja sé de què va, jo. T'estimo, guapo. Jo també. Què puc fer per tu si tens problemes? Vols que t'adopti? Adoptar-me? Sí, ho vaig fer una vegada amb el Bernat. El Bernat? El Bernat, el meu vellosset. Aquí al prestatge, a l'armari. És el meu vellosset. Ja no té ulls, ni boca, ni nas. Ha perdut la meitat del seu farciment i té cicatrius per tot arreu. Se t'assembla una mica? El vaig adoptar el dia que els burros dels meus pares em van portar un os de polis nou. Com si estigués per tenir-ne un de nou, jo. Perquè no em canviaven a mi per un germanet nou de trinca ja posats. Va ser aquell dia que el vaig adoptar. Li deixaré tot el que tinc al Bernat. Et puc adoptar, tu també, si t'ha de tranquil·litzar. Sí, m'agradaria. Em tranquil·litzaria molt, Òscar. Doncs xoca la iaia Rosa! Després hem anat a preparar l'habitació de la Peggy. Li hem portat xocolatines i flors per quan torni i he dormit. És increïble com dormo ara. Cap al vespre, la iaia Rosa m'ha despertat dient-me que la Peggy havia tornat i que l'operació havia anat bé. Hem anat a veure-la junts. Els seus pares s'estaven a la capçalera del seu llit. M'han posat una cadira entre ells dos i he pogut vetllar la meva dona al costat dels meus sogres. Estava content, perquè la Peggy seguia blavosa, però ha passat el doctor Dusseldorf, s'ha fregat les celles i ha dit que això canviaria durant les properes hores. Llavors, he mirat la mare de la Peggy, que no és blava i ben maca, i he pensat que, fet i fet, la Peggy, la meva dona, podia tenir el color que volgués. L'estimaria igual. La Peggy ha obert els ulls. Ens ha somrigut. A mi, als seus pares, i s'ha tornat a dormir. He aguantat fins que ha obert els ulls una segona vegada i després me n'he anat a reposar a la meva habitació. Ara que acabo la meva carta, m'adono que ha estat un bon dia avui. Un dia en família. He adoptat la iaia Rosa, he caigut bé els meus sogres i he recuperat la meva dona que es troba bé, excepte que cap a les 11 s'ha tornat de color rosa. Petons, fins demà. Òscar. Postdata. Cap desig avui. Així descansaràs. Vols que seguim? Sí? Segueix. Segueixo. Estimat Déu, avui he passat dels 40 als 50 anys i no he fet més que bestieses. T'ho explico ràpid perquè no val la pena perdre-hi massa estona. La Peggy està bé, però la Brigitte, la trisòmica, sempre embafadora amb tothom perquè els trisòmics, ja se sap, són afectuosos, ha vingut a dir-me hola a la meva habitació i li he deixat fer-me petons per tot arreu. Estava boja d'alegria que la deixés. Semblava un gos fent-li festes al seu amo. El problema és que l'Einstein estava al passadís i potser sí que té aigua al cervell, però no lleganyes als ulls. Ho ha vist tot i ha anat a explicar-ho a la Peggy i a tothom. I ara tota la planta em tracta de faldiller. Jo, que no m'he mogut de la meva habitació. No sé què m'ha agafat amb la Brigitte, iaia Rosa. El dimoni del migdia, que deia la tieta Rosita allà al meu poble, que en pau descansi. La crisi dels 40, Òscar! Els homes són així. Entre 45 i 50 es tranquil·litzen comprovant que poden agradar altres dones a més de la que estimen. Entesos.
Soc normal, però burro també, no? Sí, ets normal del tot. I què haig de fer? A qui estimes? A la Peggy. Només a la Peggy. Doncs digue-li. Una primera relació sempre és fràgil, sempre trontolla. S'ha de lluitar molt per conservar-la si és la de debò. Demà, Déu, és Nadal. No havia tinat encara, que és el teu aniversari. Fes que em reconciliï amb la Peggy, perquè no sé si és per això, però estic molt trista aquest vespre i no tinc ganes de res. Petons. Fins demà. Òscar. Postdata, ara que som amics, què vols que et regali pel teu cumple? Estimat Déu, aquest matí, a les 8, li he dit a la Peggy que l'estimo, que només l'estimo a ella i que no puc imaginar-me la vida sense ella. I la Peggy m'ha dit que ella també m'estima a mi. Ai, és guai la vida de parella, sobretot passats els 50, quan s'han superat proves. Tot just a les 10 m'he adonat que avui és Nadal i que no em podria quedar amb la Peggy perquè tota la seva família, germans, tiets, nebots, cosins, estava a punt d'arribar a la seva habitació i que jo em veuria obligat a suportar els meus pares. Què em regalarien aquesta vegada? Un puzzle de 18.000 peces? Llibres en curt? Una capsa de manuals d'instruccions? El meu retrat de quan em trobava bé? Amb dos cretins com aquests, que tenen la intel·ligència d'un sac de serradures, tempesta a l'horitzó. M'ho podia témer tot. Només una cosa era segura. Estava a punt de passar un dia de merda. Així que m'he decidit. I en un tres i no res he organitzat la meva fugida. He xiulat. El crispet, l'Einstein i el bacon m'han vestit molt de pressa. M'han baixat a pes de braços i m'han portat fins a la carraca de la iaia Rosa, una andròmina que deu datar d'abans que s'inventés el cotxe. El crispeta, que és un crac per obrir panys perquè ha tingut la sort de créixer en un barri desfavorit, ha obert la porta del darrere amb un ganxo i m'han tirat a dins entre la banqueta del davant i la del darrere. Després han tornat d'amagatotis a les seves habitacions. Al cap de força estona, la iaia Rosa ha pujat a la seva carraca. L'ha fet estossegar 10 o 15 vegades abans d'aconseguir arrencar-la i hem marxat a un ritme diabòlic. És genial aquest trasto d'abans dels cotxes. Feia un xivarri que semblava que anessis molt de pressa, et sacsejava igual que una atracció de fira. La iaia Rosa hauria aprendre a conduir amb algun amic seu doblador d'escenes perilloses. Quin terrabastall a dins d'aquella carraca. A més, tocava molt el clàxon i qüestió vocabulari també era enriquidor. Quines paraulotes! Decididament, la lluita és una bona escola per la vida. Tenia pensat a l'arribada fer un bot i dir «Cucut, iaia Rosa!», però ha durat tanta estona la carrera d'obstacles per arribar a casa seva que em dec haver dormit. Llavors, la iaia Rosa m'ha trobat i ha començat a dir «Però!», s'ha inclinat sobre meu i ha murmurat «Carinyo meu!». M'ha portat al seu saló, on havia plantat un gran arbre de Nadal que no parava de fer pampallugues. He quedat parat de veure com n'és de maca la casa de la iaia Rosa. M'ha escalfat vora el foc i hem begut un got ben gran de xocolata desfeta. M'imagino que volia assegurar-se que em trobava bé abans d'esbroncar-me i per això jo em prenia tot el temps del món per refer-me. No em costava gaire, de fet, perquè últimament estic molt cansat. Tothom et busca a l'hospital, Òscar. És el xafarranxo de combat. Els teus pares estan desesperats. Han avisat la policia? No m'estranya venint d'ells. Si es pensen que els estimaré quan estigui emmanillat. Què és el que els recrimines? Tenen por de mi. No s'atreveixen ni a parlar-me. I com menys s'hi atreveixen, més tinc la sensació de ser un monstre. Per què coi els terroritzo? Tan lleig sóc!
Faig pudor? M'he tornat idiota sense adonar-me'n o què? No tenen por de tu, tenen por de la teva malaltia. La meva malaltia és part de mi. No tenen per què tractar-me diferent perquè estigui malalt. O només poden estimar un Òscar que es trobi bé. T'estimen, Òscar, m'ho han dit. Parles amb ells? Sí, parlo amb ells. I estan molt gelosos de veure que ens entenem tan bé. Bé, gelosos no. Tristos. Estan tristos de no aconseguir-ho ells també. He arronsat les espatlles, però ja estava una mica menys enfadat. La iaia Rosa m'ha preparat un altre got de xocolata. Saps, Òscar? Un dia et moriràs, però els teus pares també es moriran. M'he quedat parat. No hi havia pensat mai. Sí, es moriran, sols. I amb el remordiment terrible de no haver-se pogut reconciliar amb el seu únic fill, un Òscar que adoraven. No diguis coses d'aquestes que m'agafa mal rotllo, iaia Rosa. Pensa en ells, Òscar! Has entès que t'estàs morint perquè ets un noi molt llest, però no has entès que no ets l'únic que es morirà. Tothom es morirà. Els teus pares algun dia, jo algun dia. Sí, però jo el primer. Sí, d'acord, tu el primer. Però tu creus que si el primer et dona tots els drets, el dret a oblidar els altres? Ja ho he entès, iaia Rosa. Va, truca'ls. Ja ho veus, Déu. El que ve ara t'ho diré ràpid perquè se'm cansa la mà. La iaia Rosa ha avisat l'hospital, que ha avisat els meus pares, que han vingut a ca la iaia Rosa. I hem celebrat el Nadal tots junts. Quan els meus pares han arribat els he dit: perdoneu-me, havia oblidat que vosaltres també algun dia us morireu. No sé pas què els ha desbloquejat aquesta frase, però després els he tornat a veure com abans i hem passat una supernit de Nadal. A l'hora de les postres, la iaia Rosa ha volgut mirar un combat de lluita que tenia gravant. I ja ens tens a tots mirant la Mefista contra la Joana d'Arc. El papa, que estava vermell com un pebrot i que s'ho passava pipa, no parava de dir: quines tiarres! La quantitat de bufetades que es donaven, inimaginable! Jo m'hauria mort 100 vegades en un combat com aquest. És cosa d'entrenament, ha dit la iaia Rosa. De bufetades, quan més en reps, més n'aguantes. És qüestió de tenir la convicció de guanyar. Sí, oi? Sí. Parlant de tot, per molts anys, Déu, la iaia Rosa, que m'acaba de posar al llit del seu fill gran, que és veterinari al Congo amb els elefants, No és cert. m'ha vingut a dir a cau d'orella que, com a regal d'aniversari per tu, està molt bé la reconciliació amb els meus pares. Jo, francament, ho trobo justet com a regal. Però si la iaia Rosa, que és amiga teva de tota la vida, ho diu... Petons, fins demà. Òscar, postdata. Em deixava el desig que els meus pares siguin sempre com aquest vespre. I jo també. Ha sigut un Nadal molt guai. Sobretot la Mefista contra la Joana d'Arc. Estimat Déu, tinc més de 60 anys i estic pagant tots els excessos que vaig fer ahir al vespre. No he estat precisament en forma avui. M'ha agradat molt tornar a casa meva, a l'hospital. Ens tornem així, amb l'edat. Ja no ve de gust viatjar. El que no et vaig dir ahir, a la meva carta, és que a ca la iaia Rosa, a sobre d'un prestatge, a l'escala, hi havia una estatueta de la Peggy. T'ho juro, clavada a ella, de guix, amb la mateixa cara dolcíssima, el mateix color blau sobre el vestit i la pell. La iaia Rosa diu que és la Verge Maria, la teva mare, una verge transmesa a casa seva de generació en generació. Va acceptar donar-me-la i la tinc posada sobre la meva tauleta de nit. De totes maneres, com que vaig adoptar la iaia Rosa, algun dia retornarà a la seva família. També és mentida, això. És
És aquesta. Hòstia! Sembla. Bueno, vale. La Peggy està millor. Ha vingut a veure'm en cadira de rodes. No s'ha reconegut de l'estatueta. Però hem passat una estona molt maca junts. Hem escoltat el trencanous agafats de la mà i hem recordat els vells temps. No et dic res més perquè trobo que el boli pesa. Bé, sí, m'agradaria molt que em vinguessis a veure. Fins demà. Petons. Òscar. Estimat Déu, avui he passat dels 70 als 80 anys i he reflexionat molt. Primer, he fet servir el regal de Nadal de la iaia Rosa. No sé si te n'havia parlat. És una planta del desert que viu tota la seva vida en un sol dia. A la que la llavor rep aigua, brota, li creix la tija, li surten fulles, una flor, i llavors es marceix, es panseix i al vespre s'ha acabat. És un regal genial. Gràcies per haver inventat una planta com aquesta. L'he regada aquest matí, a les 7, amb la iaia Rosa i els meus pares. I he pogut observar tota la seva vida. M'he emocionat. És veritat que és més aviat esquifida i nyigris, aquesta flor. Res a veure amb un baobab. Però ha fet tota la seva feina de planta amb valentia com una de gran davant nostre en un dia i sense parar. Amb la Peggy hem llegit tot sencer el diccionari mèdic. És el seu llibre preferit, és veritat. Jo he buscat les paraules que m'interessen. Vida, mort, fe i Déu. No t'ho creuràs, no hi són. Iaia Rosa, en el diccionari mèdic no hi ha les paraules que ens afecten a tots, com vida, mort, fe, Déu. Potser hauries d'agafar un diccionari filosòfic, Òscar, carinyo, però possiblement acabis decebut també. Hi ha diverses respostes molt diferents per cada concepte. Com és això? Les preguntes més interessants es queden en preguntes, amaguen un misteri. A cada resposta hi hem d'afegir un potser. Només les preguntes banals tenen una resposta definitiva. Vols dir que per vida no hi ha solució? Vull dir que per vida hi ha diverses solucions. Per tant, cap solució. És el que penso jo, iaia Rosa. No hi ha cap altra solució per la vida que no sigui viure. Petons, fins demà, Òscar. Postdata, vine, va. Encara que tinguis moltes visites en aquests moments. Vine. M'agradaria molt, de veritat. Estimat Déu, gràcies per haver vingut. Has triat el millor dels moments perquè no em trobava bé. Quan m'he despertat, he pensat que tenia més de 80 anys i he girat el cap cap a la finestra per mirar la neu. I és quan he endevinat que venies. Era el matí. Estava sol sobre la terra. Era tan d'hora que els ocells encara dormien. Fins i tot la infermera de nit devia estar fent una becaina. I tu provaves de fabricar l'albada. Et costava, però insisties. El cel empal·lidia, omplies l'aire de blanc, de gris, de blau. Apartaves la nit
revifaves el món. No paraves. En aquell moment he entès quina és la diferència entre tu i nosaltres. Ets un paio incansable, que no desisteix. Sempre al peu del canó. Ara el dia, ara la nit, ara la primavera, ara l'hivern, ara la Peggy, ara l'Òscar, ara la iaia Rosa. Quanta energia! He entès que eres aquí i que em deies el teu secret. Mira cada dia el món com si fos la primera vegada. Així que he seguit el teu consell fil per randa. La primera vegada. He contemplat la llum, els colors, els arbres, els ocells, els animals. He notat com l'aire em passava per les narius i em feia respirar. He sentit les veus que s'enfilaven passadís amunt, ressonant com en una catedral. M'he sentit viu i he notat una esgarrifança, la felicitat d'existir. Quina meravella! Gràcies. Gràcies, Déu, per haver fet això per mi. Tenia la sensació que m'agafaves la mà i que se m'enduies al cor del misteri a contemplar el misteri. Gràcies. Petons. Fins demà. Òscar. Postdata. El meu desig. Pots refer la jugada de la primera vegada als meus pares? La iaia Rosa crec que ja sap de què va. I a la Peggy també, si tens temps. Estimat Déu, el nen ha mort. Seguiré sent una senyora de rosa, però mai més no seré la iaia Rosa. Només ho era per l'Òscar. S'ha apagat aquest matí, durant la mitja hora que els seus pares i jo hem anat a fer un cafè. Ho ha fet sense nosaltres. Crec que ha esperat aquest moment per no fer-nos patir, com si volgués estalviar-nos la violència de veure'l marxar. Era ell, de fet, el qui tenia cura de nosaltres. Em dol l'ànima. El cor em pesa. L'Òscar hi viu i no el puc fer fora. Encara haig de guardar-me les llàgrimes per mi fins aquest vespre, perquè no vull comparar el meu dolor amb el dels seus pares. Insuportable. Gràcies, Déu, per haver-me fet conèixer l'Òscar. Gràcies a ell era divertida, m'inventava històries. Fins i tot hi entenia en lluita lliure. Gràcies a ell he conegut l'alegria. M'ha ajudat a creure en tu. Estic plena d'amor. Em crema. Me n'ha donat tant que en tinc per tots els anys que han de venir. Fins aviat, iaia Rosa. Postdata. Els 3 últims dies, l'Òscar havia posat un cartell damunt la tauleta. Em sembla que té a veure amb tu. I deia, si Déu existeix, que em desperti. Si no existeix, deixeu-me descansar.
peut danser dans ce tour de la terre. L'hiver ne monte pas son amour comme un oiseau dans l'air. Qui dansait dans le jardin, une madame Botto qui dansait sous la vague. Dans ce temple tu peux danser sur le port des hôtels. Sur une table de bistrot, à l'ombre de ta terre. Ne laissez-toi porter par toutes les musiques qui sortent d'un piano ou d'un vieux tournevis. Dans ce temps que tu peux danser, dans ce tour de la terre.